Aquesta immobiliària anuncia a la seva web Villa Solitaire, la casa més cara que es ven a tot Espanya. El manco, la més cara de les que estan publicades. Costa 65 milions d'euros. Una barbaritat. Barbaritats. A no ser que m'ho tocàs a la loteria, no m'ho podria comprar. La van acabar de construir l'any passat i ocupa 2.300 metres quadrats. No sé molt bé què especial té la casa per a valdre això. Té quatre plantes on es distribueixen 7 dormitoris, 6 banys, diverses sales, cinema a l'aire lliure i un gimnàs. Tot amb acabats de luxe i amb aquestes vistes. Jo no puedo comprar mi casa d'esa, com me voy a comprar esa? La casa es troba al punt més alt de Son Vida, una zona exclusiva de Palma que no atura de créixer. Gairebé tots són habitatges de luxe i molts d'ells es troben a la venda. Se puede pagar perfectamente, si tienes dinero, todo está guay. Aquesta immobiliària, per exemple, ofereix 89 cases en aquesta zona. D'aquestes, 16 no baixen dels 10 milions d'euros. Un luxe a l'abast de pocs. Sou no estan per comprar una casa així. Hi ha de tot. Futbolistes, polítics... Hi ha alba de tot, però amb la gent de la realitat, impossible. Se poden fer coses més solidàries amb tant de topes. Segons les immobiliàries, aquests habitatges es destinen a una clientela selecta i reduïda, provinent sobretot de Suècia, Alemanya, Anglaterra i l'Orient Mitjà.